L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El quart precedent el trobem l'any 1810. La ciutat de Buenos Aires, capital de la colònia de Río de la Plata, actual Argentina, vivia una etapa de fort creixement econòmic, basat en l'activitat comercial d'exportació i importació. Un dels principals motors d'aquella expansió comercial era la colònia catalana, establerta al barri de Montserrat, a Buenos Aires. En canvi, la metròpoli vivia un moment convuls. Napoleó havia situat el seu germà Josep al tron de Madrid i els antibonapartistes havien format un govern alternatiu a Cadis. La bonança econòmica de Río de la Plata no va passar desapercebuda pel govern de Cadis i, pretextant la guerra que mantenien amb el govern de Josep Bonaparte, van imposar una brutal càrrega tributària als comerciants de Buenos Aires. Les crides al diàleg i a la negociació van ser debades. Cadis va reaccionar amb autoritarisme, pretextant que aquells tributs tenien una naturalesa absolutament patriòtica i necessària, i el virrei hispànic va ordenar empresonar els líders polítics de la colònia. El Cabildo de Buenos Aires, la representació política de la colònia, va recordar que 3 anys abans, durant les invasions angleses, la corona espanyola els havia negat ajut militar i s'havien vist obligats a armar milícies ciutadanes per a defensar-se. El Cabildo va alliberar els presos polítics, va expulsar el virrei hispànic Cisneros i va proclamar la primera independència d'una colònia hispànica d'Amèrica. El primer govern independent de Río de la Plata estaria format per un president i 6 ministres. En aquell govern hi havia 2 catalans, Domènec Mateu, de Mataró, i Joan Larreu, de Balaguer, comerciants establerts al barri de Montserrat i líders de la milícia independentista argentina Miñones de Catalunya.